és el segon any que fem el mercat del solstici d'hivern. L'any passat, per el tema Covid, no es va poder fer. Bàsicament són dos dies de paradetes i després està molt centrat en el que són actes per al que són els xiquets. Demà vindrà el Pare Noel. I bàsicament també està centrat molt en la solidaritat. Se farà recollida de menjar, se farà recollida de joguines per als xiquets que no en tenen. I després, demà, també estava centrat en lo de la Marató de TV3. No, jo entenc que encara la gent, en la situació sanitària que estem, encara estem així una mica en pausa. Vull dir, no està, jo penso que no hi ha l'ambient que els altres anys, però bueno, és començar i en col·laboració de tothom i en responsabilitat penso que tot se pot fer. Thank you.
és un dia per als xiquets. Com ja sabeu, tenim un arbre màgic que ha perdut fulles i aquestes fulles, després, com que és tardor, se converteixen en tronquets. Els xiquets aniran a buscar els troncs de Nadal. Bueno, la idea és de que la gent tingui una mica d'activitat i bueno, passéssim un cap de setmana per a poder fer coses diferents de les que fem normalment. No, hem muntat dos serveis de food trucks per a que la gent estigui aquí pues, fent el seu vermut, el seu menjar i tot això. Després, bueno, les paradetes del teixit associatiu que tenim pues, de l'AMPA, de lo que és la gent gran, i bueno, diferents paradistes que tenen pues, ceràmica, tenen roba, joieria, no sé, de tot, una mica de tot. Fan titelles, demà tenim la caixa màgica i per la tarda vindrà el Pare Noel per a recollir les cartes dels xiquets.